Hola, bon dia. Em dic Aurora Bofarull. Formo part de la cinquena generació de l'Estaven los Caracoles de Barcelona i ens vam afegir a la campanya perquè al ser un restaurant català de més de 180 anys d'història, pues volem potenciar els vins catalans. Soy Julia Ferrari, llevo ya 2 años en el restaurante Barnavir, ubicado bajo la Torre Mafre, y después de 20 años, casi 25 de oficio, pues se amplió mucho la carta de vinos con más de 70 referencias, casi todas de Cataluña. Somos Carlos Real, del restaurant La Horna, de Barberà del Vallès, i la veritat és que ens vam proposar, teníem molts vins que eren de fora de Catalunya, però va haver-hi un moment que em van proposar de posar vins catalans a la carta, cosa que a la part d'allà de Barberà del Vallès hi ha molt poca cosa. Bueno, nosaltres tota la vida hem fet una cuina catalana, una cuina mediterrània, i des d'allà, des dels inicis, pues, sempre hem fet els nostres cargols, no? Que la gent sempre ha vingut pel tema dels cargols. Basado en lo que son mariscos, paellas y sin duda las tapas. Es un tipo de comida muy casulana, que se dice, de recetas clásicas, tradicionales, pero sin embargo con fusiones actuales. Estamos intentando fomentar mucho el producto de proximidad por la nueva corriente que hay de la sostenibilidad, pues productos de kilómetro cero. Bueno, en realidad hacemos una cuina molt de mercat, treballem molt el que és el menú diari, i cada setmana presentem plats completament diferents i sempre treballem molt amb el producte fresc i concretament a la temporada, si és pèsol, el pèsol, si són faves. També és veritat que a la cuina són 2 persones cuinant, llavors jo poso la part més clàssica, si s'han de fer callos o els canelons de confit d'ànec, de rabo de toro, això ho faig jo, i el meu nebot és un cuiner molt més modern, no? Llavors és el que posa els plats més de fusió. Últimamente también estamos colaborando con alguna bodega más pequeñita que nos produce el vino apositamente para nosotros. Este mes hemos apostado justamente para un priorat, un tinto que se llama L'Honest, nada más que 300 botellas más o menos, y un producto catalán de proximidad. Y además también hemos introducido una nueva referencia de Penedès Blanco, el Joan Reón, que es un vino ecológico, siempre siguiendo esta filosofía de la sostenibilidad y de la comida y bebida eco. La carta de vins és molt important. La gent cada vegada li agrada més la gastronomia i el tema del vi. I els agrada molt el vi de proximitat, perquè la gent li agrada menjar i veure les coses de la nostra terra. I els estrangers, nosaltres treballem amb molta clientela estrangera i també els agrada molt conèixer els vins i ens demanen aconsejeme un vino d'aquí. De lo que són vins catalans tenim unes 78 referències. Lo que són vins, sí que tenim un 60% de vins catalans. Mirem de tenir del Pla de Bages, del Priorat, tenim del Penedès, de Conca de Barberà, intentem tenir una mica de tot. Estem fent moltes cates de vins perquè la gent, i sobretot de vins catalans, perquè la gent d'alguna manera entri en el món del vi. Bueno, jo crec que és molt important que es facin aquestes campanyes, aquestes empentes van molt bé, perquè així la restauració promociona aquests vins catalans, perquè la gent, què és el que coneix? Doncs coneix els vins de sempre, no? El Vinyassol, el Crest, el Caparrosa... Els vins catalans de tota la vida. Clar, però és que hi ha més de 200 cellers de DO Catalunya, i per donar a conèixer aquests cellers s'ha de fer una publicitat, un col·lectiu per poder fomentar-lo tots junts. Però no només en la restauració, sinó també en l'alimentació. Si la gent va als supermercats i veuen aquests productes, que els puguin tastar i els comprin i diguin, mira, ens han agradat, i fer-los conèixer. Además que tanto por el tema de proximidad cuanto el sabor, si se habla de producto, siempre las calidades organolépticas de cualquier producto
producto cuanto menos camino tiene para llegar al destino, es más fresco, el sabor, y el sabor es como un producto de temporada. Un cambio generacional, hi ha molta gent jove que té moltes ganes de treballar, estan fent inversió, i bueno, consellers petits. Exacte. Exacte. La veritat que la gent al principi era reàcia, i volia, és el que deia abans, no? Els vins de sempre, i avui la gent és més flexible.